primer pla del pla. Sato! M'he fet un tip de riure! Ah, sí? Quina herba fumes, tu? És bona? No, home, no! Amb la teva carta contra la independència, que se la van creure tots els mitjans espanyols! Escolta, de veritat, no reia tant des que Cadaqués va venir el Joan Laporta i es va fotre un centre de taula pensant-se que era un gin tònic! Però si era evident que papa, jo vaig ser trolero, papa, jo vaig ser irònic. Ai, em fa una pena, aquesta gent que s'ho empassa tot. Ui, acaba d'arribar un missatge. Tinc una amiga als Mossos que diu que la Guàrdia Civil pensa intervenir al monestir de Montserrat i volen bombardejar amb avions de la Peppa Pig. Ah! L'abat i la Moreneta s'han refugiat al claustre. Me'n vaig cap allà. Pilar. Què? No vull ser jo qui posi seny, però crec que és un dels molts bulos que circulen per WhatsApp. No, home, no. Què, ara em diràs que tot el que m'arriba al mòbil és mentida? Mira tu, si no és cert que els dracs de Juego de Tronos estan sobrevolant Lleida. Sí, això sí que és veritat, perquè jo hi vaig veure tres dracs volant per la meva habitació. No sabia que venien de Lleida. Bé, me'n vaig, que he quedat amb en Cisa per anar-nos a cagar a la porta del Quico Pi de la Serra. Punyatero! Això també era broma, oi? Gairebé me'n passo! Sí, era broma. Bé, jo me'n vaig a Montserrat, per si de cas! Rol!